Cante! Cante! No, ja no. Cantaràs o no cantaràs, Flanagan? Cantaràs o no cantaràs? Cantaràs o no cantaràs? Canta! Hòstia, canta! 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 Però canta! Però canta! Canta! No! Vas a cantar o no vas a cantar? No escolta que fotre tard, eh? Vas a sudar, Flanagan. No, estic aquí amb uns amics. Pues això, ja faré cap, eh? Per quan ne tenim, d'això? 4 hores. Truca al dentista. Dimarts em va bé. Però cantaràs o no cantaràs, Flanagan? No cantaré. Però cantaràs o no cantaràs? Jo no penso cantar. No, collons, que cantaràs! Però cante o no cante? Fame por. Cantaràs? Per què li has dit a ta mare? Vol cantar? Flanagan, vols cantar? Sisplau, canta! Canta! No. Va, sisplau. No ho faré. Ah, No ho faré. Flanagan. No. Flanagan. Canta, sisplau. Canta! No penso cantar. No puc cantar. Canta. Hòstia, Flanagan, estaria bé que cantessis. No? Sí, perdoni? Sí, ja cantarà. Que cantis ja! Canta, Flanagan, canta, no vols cantar, per què m'ho fas això? Jo què sé. Canta ja! D'acord, cantaré. Va, sisplau, va, Flanagan. Canta, Flanagan, va. Canta ja, Flanagan. No m'hauria d'estar enfocant a mi. Canta, Flanagan, canta. No vull. Sisplau. Bueno, va. Canta! Però cantaràs o no cantaràs? No penso cantar. Va, sisplau. No cantaré. No cantaré. Canta, Clar, no cantaré, no penso cantar. No cantaré. Perquè no penso cantar, t'han dit, eh? Cantaràs o no cantaràs? Cantaré quan me surti els collons. Canta! És bo o no? Canta! Vale. Ja tenim una edat.